Animals. Cap. Els meus ulls no m'enganyaven abans. Hem de marxar. 3 còndors del CN1. Veure'n un és estrany. Trobar-ne 3 és un miracle. Ho hauria d'haver sabut. Esquinçats. Destrossats per complet. Els motors llisca-espai esmicolats. No tenim temps. Allà en tenim un altre. Trossejat i escampat durant quilòmetres. I per aquí? L'últim. Tot ell! Aixafat! Trencat! Batut! Inútil! Prou. Quan? Quan hi haurà prou, Cap? Quan estiguem allà? Perquè allà és on pertanyo. Allà! Amb ells! Amb la ferralla. No aquí. No sóc com tu! No sóc un pilot! Ni tan sols un soldat, ni de la marina! Sóc un frau. Vaig robar el Pelican. Vaig robar-lo! Saps per què? I és clar que no. Algun cop has tingut por? Tantíssima por que...